Benvingut a un nou vídeo al canal, jo sóc l'Albert i en el vídeo d'avui veurem 8 coses que ja no compro, com el minimalisme m'està ajudant a deixar de gastar diners en coses innecessàries. Des de fa uns mesos em tallo els cabells a casa. Bueno, me'ls tallen, si me'ls hagués de tallar jo seria un drama, però és super senzill. Només que miris 1 o 2 o 3 tutorials a YouTube aprendràs a com tallar els cabells a una altra persona amb una màquina de tallar cabells, i si el pentinat és tan senzill com el que porto jo, de veritat que no té cap complicació. És una decisió molt senzilla però molt econòmica. Pensa que si la màquina de tallar els cabells et pot costar 60 euros i després tens 5 o 10 euros més de les tisores i una pinta, si vols comptar-ho també, per 70 euros tens tots els talls de cabells que vulguis. Si jo abans em deixava una mitjana, no ho sé, doncs 10 euros, entre 10 i 15 euros al mes en anar al barber, doncs en mig any, en 6 o 7 o 8 mesos, ja he recuperat aquesta inversió i quasi que m'estic tallant els cabells gratis. Ocasionalment sí que consideraré l'opció d'anar a un barber i que em facin un pentinat doncs més decent, més guapo, o que m'acabin d'arreglar les coses que a casa no em pugui arreglar. Però això segurament serà més l'excepció que no pas la norma el dia que hagi d'anar extremadament guapo. Si ets com jo, tens un pentinat molt senzill, sempre portes el mateix pentinat, no t'hi vols perdre gaire temps ni gaires diners, que et tallin els cabells a casa és una molt bona opció. Ara ve el tòpic minimalista de vestir sempre la mateixa roba i la veritat és que, a veure, és molt pràctic perquè no perds temps pensant què t'has de posar o què no, però que t'explicaré és que he deixat de gastar diners en roba complicada o en roba de moda. És molt comú gastar-te, no sé, 40, 50, 60 euros en unes sabates que t'agraden molt un dia o en un pantaló que està molt de moda o en una jaqueta que combinaria molt bé amb aquelles sabates que et vas comprar perquè estaven molt de moda, però això al cap d'un o 2 anys doncs ja no et tornes a posar mai més perquè ja no està de moda, o és que és molt complicat perquè només m'ho puc posar quan porto aquells pantalons i com que no me'ls puc posar perquè no fa el temps i ens tampoc m'ho poso. És una pèrdua de diners i un espai que ocupa la roba al pis que és innecessari. Tampoc és que et faci, o almenys a mi tampoc és que em faci tan feliç tenir roba. Et puc parlar d'un exemple en concret que em vaig comprar uns pantalons curts trencats que en aquell moment em van agradar molt i ara és quasi un problema perquè mai trobo quina és l'ocasió bona per posar-me'ls. I em molesten més que una altra cosa perquè tampoc m'agradaven tant aquests pantalons. Qualsevol peça que és difícil de combinar o que està de moda de manera puntual queda automàticament eliminat del meu armari. Què és el que sempre es pot combinar i no passa de moda? Doncs samarretes llises blanques o negres, uns texans, unes sabates blanques, uns pantalons xinos, una camisa. Aquestes peces, digue'ls-hi clàssiques, digue'ls-hi avorrides, però que mai passen de moda i que són molt combinables, és el 90-95% del meu armari i és en el que em gasto diners. No gastis diners en modes. Si de cas, que t'ho regalin, però no gastis diners en modes. Gastar diners en elements de decoració em sembla una tonteria. I em vull referir a aquests elements que són únicament decoratius, que no tenen cap altre propòsit que decorar, com pot ser, no ho sé, una estatueta, un Funko, un souvenir de quan vas anar de viatge a algun lloc. No li trobo el sentit a gastar diners en aquestes coses quan pots tenir elements molt pràctics que a la vegada també decoren molt bé. Pots tenir, no sé, un mirall a la paret, que és pràctic tenir un mirall, pots posar llibres per una habitació, pots posar una espelma, pots tenir fotos. Són elements pràctics però a la vegada decoratius que poden arribar a tenir fins i tot més càrrega sentimental que una estatueta que et vas comprar quan vas anar de viatge no sé on i que trobo molt més interessant que no tenir un Funko, com és que tinc molta mania als Funkos, però un element això, decoratiu, que no fa res més que decorar. No gasto diners en elements decoratius. Un taladro per penjar un quadre, un aspirador específic per un matalàs. Hi ha moltes eines que només utilitzem 1 o 2 cops a l'any en ocasions molt puntuals que no crec que valgui la pena gastar diners. En comptes de pagar-ho tu, crec que és molt més pràctic que preguntis a un amic, a un familiar, a un veí, si ho té i si t'ho pot deixar, i a canvi si cal, no sé, li compres un paquet de bombons, però després, a més, acostumen a ocupar molt espai al pis. S'han d'anar molt en compte amb aquestes ofertes, amb aquests xollos que trobes per ahí, on les coses estan al 50, al 60, al 70% de les rebaixes. Imagina't que tu te'n vas a la Roca Village i anaves tan feliç a veure i de cop veus unes bambes Nike que costaven 100 euros i estan al 60% i tu dius, Dios, és que són només 40 euros, m'estalvio el 60% i te'n vas pensant que bé, m'he estalviat el 60% en aquestes Nike. Per mi la realitat és que t'has gastat 40 euros
que no tenies pensat gastar-te en una cosa que realment no necessitaves. Però el senyor de Nike de la botiga ja sabia que si ell posava aquell descompte, tu acabaries comprant. Per tant, he decidit que no gasto més diners en xollos o en ofertes. Jo tinc una llista de coses que sé que necessito, que m'apunto que, per exemple, jo ara m'he de comprar unes bambes, possiblement Nike per anar al gimnàs, però una llista de coses que necessito, i si el que veig descomptat o en oferta no està en aquella llista, no ho compro. No s'hi val el per si de cas, no s'hi val el que és una bona ocasió. Senzillament no ho compris, no ho necessites, no t'enganyis. Trobaràs la manera de que el teu cervell et digui que ho necessites. Però, sisplau, resisteix-te d'aquestes ofertes. Si veus una cosa que t'agrada molt i està molt bé de preu, apunta-t'ho en aquesta llista, i si d'aquí 1, 2, 3 mesos encara vols comprar-te aquella cosa que havia a l'oferta, ves i compra-te-la. Potser no t'ho compres a tan bon preu com aquell dia que ho vas veure descomptat, però amb aquest sistema el 90% de les coses que vegis és que realment no ho voldràs al cap d'1, 2 o 3 mesos. Així que acabaràs estalviant més diners per totes les coses que no t'acabes comprant que no si cada vegada que veus una oferta t'has d'acabar gastant 40, 50, 30 euros en aquesta tonteria. No gastar diners en alcohol ja em sembla, de primera, és una decisió saludable, no tenir alcohol mai tan fàcilment accessible com a la nevera, i llavors el que he fet és, com que l'alcohol té un element socialitzador que és una mica difícil escapar-ne a vegades, el que faig és que, quan tinc convidats a casa, quan algú ve a dinar o a sopar i em pregunta què pot portar, sempre li dic llavors que porti la beguda. I és la manera de que si estàs amb amics i la gent vol beure i algú vol una cervesa o un vi, que portin la cervesa i el vi. No hi ha res millor. Tu no t'has de gastar els diners, ells se senten útils perquè han portat alguna cosa a casa teva i tu no tens tan fàcil a mà en el teu dia a dia begudes alcohòliques que potser et vindran molt de gust beure, però no és la decisió més intel·ligent per tu cada dia prendre't una cervesa o un got de vi. Et recomano que ho provis. Si no et funciona, sempre pots acabar baixant i et compres un pack d'Estrella al Paqui i s'acabó. Però jo no gasto més diners en alcohol. Abans parlaven dels elements decoratius i ara ja t'imagines per on vaig. Imants, estatuetes, jerseis, postals, no sé, 25.000 coses de merchandising que et pots comprar perquè és bonic o perquè és una oferta o pel que sigui que et trobes quan vas de viatge o un souvenir. Jo he deixat de comprar-ho. Els souvenirs senzillament crec que no valen la pena, perquè si jo ara vaig per casa i em trobo un souvenir, sé que no m'està portant res a la vida. D'aquell viatge segurament guardo un bon record, doncs, a la meva ment, o tinc una foto maca que em recorda el bé que m'ho vaig passar. Els souvenirs en si no valen la pena, no gastis diners en souvenirs. A més, si el que vols és un souvenir per portar-li alguna cosa a un amic o un familiar, el que et recomano és que portis menjar. Em sembla una molt millor opció, primer perquè no acabarà ocupant espai a una caixa o una estanteria, pobra persona que li regalis, sinó perquè, a més, és l'ocasió de que, doncs, després del viatge podeu quedar i esteu bevent allò que has portat o menjant. És l'ocasió de tenir una experiència social amb els teus amics. Així que si el que vols és un souvenir per tenir una talla amb algú, pensa en el menjar. És una molt bona idea de souvenir. I finalment, assegurances tecnològiques. Fa uns anys sí que vaig pagar alguna assegurança d'aquestes que si se trencava la pantalla del mòbil doncs te la substituïen gratis o te'n donaven un de nou o així. Però la veritat és que no ho vaig fer servir mai. Són molt bons a l'hora que et compres el telèfon, de fer-te tenir aquesta por, de que clar, és que mira que no ho és, i tots els diners que t'has gastat, i quina pena seria, no? Agafa't aquesta assegurança. Però la veritat és que la majoria de vegades no ho fa servir, i si després llegeixes la lletra petita, tampoc ho cobreixen tantes coses. Justament quan a tu et passa alguna cosa, allò mai funciona. Recentment vaig estar mirant l'assegurança per al dron, per exemple, i no em cobria que quan se'm trenqués el dron me'n donguessin un de nou, sinó que eren coses com que cobreixen l'enviament de quan tu l'envies a servei tècnic o cosetes així, però aquestes assegurances sempre acostumen a tenir alguna lletra petita que no et convé gaire. Jo he decidit deixar de gastar diners en aquestes assegurances de gadgets electrònics i si se'n trenca un, doncs me'n compro un altre, per això tinc estalvis de fet i mira, oye, doncs em puc comprar un mòbil nou i és que a més segurament em surt més a compte el dia que se'n trenqui un comprar-ne un de nou o reparar-lo que no els diners que em puc arribar a gastar si pagués les petites assegurances de cada coseta que em compro. Que si un mòbil, que si un iPad, que si un dron, que si una càmera. No sé fins a quin punt val la pena. En aquest moment de la meva vida he decidit que no gasto diners en assegurances tecnològiques. Com a reflexió final, potser t'estàs preguntant si realment estalvio molt gràcies a aquestes decisions. La veritat és que no crec que estalviï molt. El que sí que em permet és que gasti els diners que vull en les coses que vull. Abans parlàvem de la roba i, per exemple, jo no em gastaré diners en roba de moda, roba complicada, però sí que si després veig uns bons texans que costen diners, me'ls compraré. O si m'agrada molt una samarreta blanca en concret,
puc gastar-me els diners en aquestes coses i les meves finances no perillen perquè tot està sota control. I res més, fins aquí el vídeo d'avui. 8 coses que ja no compro, veurem si la llista segueix creixent o si me n'arrepenteixo d'algunes d'aquestes i les torno a comprar. Mentrestant, com sempre, pots deixar un like al vídeo, pots comentar què et sembla que no compri aquestes coses, potser tu has decidit que també no compres altres coses. Jo, com sempre, llegiré, si puc et contestaré, et deixaré un like. I res més, pots mirar més vídeos al canal, si vols et pots subscriure i ens veurem la setmana que ve amb un nou vídeo. Adeu!